amb uns esquís normals. No, és a dir, amb uns esquís normals jo vaig començar amb esquís normals. Però després hi ha esquís específics per esquí de muntanya. Perdona, mira quina xulada de... El planejador. Yo me he cogido, baja un poco y me cojo con la nieve al fondo, que es más bonito. No, yo ya lo he cogido, te subo a todo. ¿Has ambulado usted, eh? No. Ah, cliente, ¿no? Yo soy un negado para muchas cosas. Esto de hoy, ahora me lo terminas de explicar. Esto de hoy me ha seducido un poco, mira. ¿Pero sabe esquiar usted, de baixada? Mai. Me lo puse en las tablas un día, me hice daño en la rodilla, dije... Sí. Yo ya tengo 66 años, no puedo hacer grandes alegrías. Sí. Para esquiar se tiene que ser como un joven. ¿De qué es la entrepà? ¿De qué es? Plàtano, energètic, i el pa fet a casa amb la panificadora de casa. El pa és plàtano. Jo pensava que era truita. El plat enxafat, tio. Jo pensava que era truita, dic, però m'estranya que el Jordi hagi fet una truita abans de sortir. Que guapo. Si passés més a prop, sentiríem el soroll del vent. Veiem la pròxima volta que faci. Es que las botas también son especiales, ¿eh? Sí, las botas sí. Sí. Las botas, bueno, aquestes també ho són i no articulen. Articulen de davant, però les meves flexen. La cordeu aquest que porta, sí, gris, sí, això flex, sí. Veus? Aquestes són més rígides, però serveixen igual, eh? El problema que tindria vostè és que la baixada, si no sap esquiar com baixa, hauria de baixar a peu. Amb això no, no,